En fi, abans de començar, recordar que ens seguiu a les xarxes socials. Tenim menys TikTok, crec que tenim de tot. Bueno, TikTok tenim, però vam penjar un reel al primer programa. Bueno, doncs llavors seguim-nos a TikTok també, la Buyanga Podcast, i allà doncs, pengem coses i també els shorts i els reels i tots els, els highlights dels programes. I no sé, doncs comencem ja sense més preàmbul. Comencem amb els titulars. Jo només porto 3 titulars avui, mantindria curt perquè crec que tenim un debat general bastant interessant després, però vaja, bàsicament des que vam fer el darrer programa el món ha anat a pitjor, no? Bàsicament estem quasi en una guerra regional a l'Orient Mitjà, no? A Gaza continua, Israel ha començat una nova ofensiva al Líban, l'Iran va llançar míssils també contra Israel, els Estats Units li dona carta blanca a Israel perquè faci el que vulgui. Realment la situació és bastant dolenta. Però alhora una mica el de sempre, no? És el de sempre, les dinàmiques. Sí, però que va empitjorant cada cop més, no? Sí. Però vaja, en fi, realment tots depenem de que Hezbollah sigui responsable, cosa que crec que és un bon resum de la situació. Després a França, que vam parlar al darrer programa, hi ha hagut un nou govern. Al final el que ha fet Macron és fer primer ministre a un senyor dels republicans, el PP francès, que és aquell partit que va treure un 7% de vot a les eleccions i, a més, depenent de manera indirecta de l'extrema dreta, que ja ha dit Le Pen que no censurarà el govern i, per tant, permetrà la seva existència. És a dir, que Macron ha entregat l'estabilitat política de França a l'extrema dreta. Moltes gràcies, Emmanuel. Extrema dreta que també està ficada en un cas de corrupció. Ara ha començat un judici a la Le Pen per un tema doncs no ho sabia, això. Dels fons europeus, crec que europeus pel seu partit a França. Hòstia, no I crec que ha començat un judici que durarà un temps i ja veurem això com afecta també políticament. Que, bueno, aquí al PP ja veiem l'efecte que ha tingut en 10 anys i ara Vox. I ara Vox. Com va un congarès i va pagar... Que a vegades et sembla que aquestes coses poden tenir un efecte la gent s'oblida ràpid d'aquestes coses. Se'ls dona bé robar aquesta gent. No parlem de l'Albisse ja també, que aquest també se li ha acabat la festa. I finalment hi ha les eleccions als Estats Units, que són ja el 6 de novembre, que s'apropen inexorablement. Podríem fer un seguiment en directe aquell dia una miqueta. Podríem muntar alguna cosa. Tu no saps que els Estats Units és un país tercermundista, que els resultats triguen com 2 o 3 dies en arribar. Bueno, però en algun d'aquells 2 o 3 dies que alguna cosa d'actualitat... Podríem fer. Home, algun dia que hi hagi alguna elecció important, sigui a nivell nacional o internacional, podríem fer un seguiment en directe. D'això de fer un shot per cada vegada que es digui alguna cosa, alguna parauleta. O els debats electorals també. Cada vegada que el Trump digui que els immigrants mengen gossos, pues fer un shot també, de ratafia o el que sigui. Podem convidar l'Elon Musk, si voleu. Sí, i tant. Realment una carta. Sí, a veure què tal. En fi, doncs aquesta és la situació una mica del món. No sé si voleu fer això més. Bueno, l'altre dia escoltàvem un vídeo de La Vanguardia d'un home, ara no me'n recordo el nom, que expressa la seva opinió i deia que no és casualitat que el conflicte bèl·lic al Pròxim Orient s'hagi incrementat amb el fet que venen les eleccions als Estats Units. Totalment. I que bàsicament és una putada pels demòcrates perquè els divideix i els deixa una mica fora de joc. Llavors veurem com afecta... Però també una mica merescut, no? Sí, totalment merescut, però jo crec que fins després de les eleccions no millorarà la cosa, en el sentit d'escalar. Molt bé, doncs anem al debat general, que jo voldria, si us sembla bé, centrar-lo a la situació a casa nostra, a la situació política. Estan passant moltes coses a nivell dels partits polítics. Ara ha acabat d'acabar el procés de Garbí a la CUP, tenim a finals de novembre el Congrés d'Esquerra Republicana, que és un cacau espectacular, s'estan donant punyalades d'una manera increïble. També tenim una part de novel·la. Totalment. Tenim a finals d'octubre el Congrés de Junts i en definitiva s'estan reordenant molt les coses, no? No sé, també tenim la qüestió dels pressupostos, tant de Catalunya com els d'Espanya. El PSOE també farà un congrés que no hi haurà sorpresa i serà l'autòcrata Pedro Sánchez qui guanyarà, cap mena de dubte. Però vaja, no sé si voleu com veieu la situació, perquè, per exemple, Esquerra Republicana hi ha 4 candidatures. Jo volia començar així, ràpid, un comentari ràpid sobre Esquerra Republicana. És que em fa gràcia que sempre van aquí amb les medalletes de 100 anys sense un cas de corrupció i aquestes mandangues. I bueno, potser un cas de corrupció, així en tema que s'hagi fet polèmic i econòmic, potser no han tingut. Però, hosti, tenen una merda d'egos i de ganes de poder i de més poder
i de cadiretes que fa una mica de vergonya aliena. I això, les filtracions que estan havent-hi dels uns contra els altres, que si ara el Junqueras li va demanar a l'Illa que mantingués uns càrrecs d'esquerra al govern, que clarament ho han filtrat els altres, no?, per fer-li mal, i abans havien filtrat els cartells i l'estructura B aquesta també, vull dir, és una guerra bruta, hòstia, molt forta, no?, i s'estan dient de tot en públic, vull dir, si els que teniu xarxes socials, si seguiu perfils d'Esquerra Republicana, veieu com en públic s'estan esbatussant d'una manera increïble, realment. Perquè veieu que en política aquesta voluntat tan fèrrima de, durant tants anys, intentar ser la primera força política d'un moviment, el que t'acaba desgastant, i ja em diràs tu què han guanyat amb aquests anys estant al govern i tots els problemes que se'ls han tirat a sobre, i com la bola de neu va creixent i va creixent i va creixent amb les setmanes i els mesos. Com més alt arribes, més dura serà la caiguda. La caiguda, totalment. Però què creieu que guanyarà el Congrés? Sincerament, és que tinc desmotivació total respecte a aquest procés electoral, si li podeu dir així. No venen massa cares. Jo he arribat a la conclusió de hòstia, és que realment tots els partits independentistes s'estan reestructurant, s'estan intentant, diguem, permeteu-me l'expressió futbolística, fer noves alineacions, però hòstia, no sé si realment com a moviment independentista necessitem una nova organització, una nova gent i no realment la reestructuració dels partits de sempre. Bueno, partits de sempre, si volem dir junts, sí, li podríem dir que ve d'una tradició familiar de la vella Convergència. Llavors, és com cansanci ja. O sigui, veus les candidatures i, vulguis o no, hi ha antics noms en cada una d'elles. Sí. Llavors, home, he de dir que de la CUP no conec cap de les persones que es presenten pel secretariat nacional. O sigui... Però això tampoc és gaire novetat. Vull dir, això ha passat una mica sempre. Sí. La gent que ha aparegut de nou al capdavant de la CUP i dius... Però vull dir, I això és bo o dolent? És bo o dolent? Clar. Home, jo prefereixo això. Potser políticament no els hi va fatal, però prefereixo això que no, que ara amb Esquerra o Junts es facin noves candidatures, torni a haver-hi cares noves, però que en el fons mires una mica l'historial i porten 40 anys de mamilla de l'administració pública, la veritat. Sí. Jo, si a mi em fastidia, prefereixo la CUP, però clar, després que et serveixi no és una altra cosa. No, però certament els partits... Home, si el Junqueras guanya Esquerra i el Puigdemont, com tot sembla indicar, torna a ser president de Junts, perquè fins ara no ho era. Ja em diràs tu què fem, és que és la mateixa gent. Potser amb el David Fernández, també? Sí, no, ja que estem, ja. I ja està. No. Seria el pack complet, no? Els partits realment, cada cop la gent en dubta més, no?, de la seva capacitat de conduir la situació. Però bueno, passa res, vindrà Jordi Graupera i alhora i ens trauran de l'impàs. Bueno, no és que cada cop la gent dubti més, és que hi ha gent que ja... Bueno, jo porto ja anys que... És que no estic ni seguint aquest procés, per exemple, d'Esquerra, i el de Junts encara menys. Vull dir, és que no sé ni com es diuen les candidatures, ni com es diu la gent que està al capdavant. He resseguit així una mica de fons, però és que jo crec que com jo moltíssima gent està allà que li fa mandra inclús seguir-ho, perquè és com... I quina alternativa hi ha? No, l'alternativa, doncs jo ho vaig dir al primer programa, l'alternativa per mi és la gent, el moviment popular i les coses que es van fer al carrer. Jo amb la casta política... Jo cada cop comparteixo més aquest posicionament. O sigui, quan vaig entrar a la uni i creia amb... Joder, quan ens vam conèixer. Sí, amb la política institucional, amb els grups parlamentaris, hòstia, és que cada vegada hi crec menys i crec més amb la capacitat de la gent. Vull dir, al final el procés va néixer de la gent que es va mobilitzar als seus municipis amb consultes populars, per exemple les d'Arenys de Mar. Total. I és que jo crec que si ve alguna cosa vindrà d'allà, no esperem res dins del Parlament de Catalunya. I el que em preocupa molt és que sí, tots els problemes estan en els partits indepes i el Partit Socialista, el PP van fent el seu camí. Bueno, el Partit Socialista mentrestant sent la vella Convergència amb la majoria de coses que estan sortint. Inclús l'Artur Mas, que es va trobar fa poc amb el Salvador Illa, va fer unes declaracions que era... Sí, que era molt de tarannà convergent. Vull dir, però... no només el Salvador Illa, a mi hi ha moltes coses que m'estan recordant i crec que, vull dir, òbviament... Ramon Espadà. Que comparteixo zero tot el moviment del Partit Socialista de Catalunya. Però és que estan fent jugar de mestrisme amb això políticament. Sí, no, totalment. Sí. Passa que el problema que té el PSC és que és molt dependent de Pedro Sánchez.
I la situació de Pedro Sánchez no Clar, el moment en què caigui la política espanyola... Clar, és bastant... Jo crec que és molt més feble del que sembla. No només per la situació del que té el Congrés dels Diputats, que depèn d'altres partits i tal, sinó dins del propi PSOE. O sigui, jo crec que la qüestió del finançament és molt més difícil de tragar que l'amnistia o fins i tot que l'autodeterminació, fins i tot. O sigui, és un meló tan gran que pot provocar una situació molt complexa dins del PSOE, dins de Sumar, entre l'electorat socialista, és a dir, pot ser una qüestió molt més mortal per Sánchez que no pas tot el que ha fet fins ara, indults, amnistia, etc, que tots pensàvem que, hòstia, això serà... Arribarà paradíssima si li fan això, i realment ha de sortir bastant airat. És que això demostra que Espanya no és reformable. No. O sigui, com a titular... Si va sortir l'altre García Page dir la riqueza de Catalunya, exacte. No és de los catalanes, és de todos. Després de reunir-se amb el Pedro Sánchez, em sembla. Sí, no. Vull dir que... És que no hi ha res a fer, em sap greu. Vull dir, el tema del finançament jo crec que és la qüestió clau, perquè jo crec que és evident que si al principi de tot això del procés Artur Mas i Rajoy haguessin acordat alguna cosa similar al pacte fiscal, jo crec que és evident que el procés no hauria sigut, com a mínim no hauria sigut exactament com ha sigut, no? Perquè a l'hora de la veritat a molta gent li importa la cosa més immediata i no tant les abstraccions de l'alliberament nacional. Per tant, serà una qüestió, jo crec que... I aquí el PSC, de rebot, diguem, pot sortir perjudicat, Tampoc idealitzaria molt la seva situació, perquè crec que també és bastant feble. Sí, però tothom el dona per mort 1000 vegades i sempre acaba. Això és cert, no? Sempre guanya. Per cert, en aquest podcast sempre recordem el paper dels comuns i avui també toca recordar el paper dels comuns. Quin paper? Ningú se'n recorda d'ells ja? Sí, el Partit Socialista li paga 2 assessors a... Ah, és veritat! Hòstia. En Comú Podem. Que fort. I ho van acordar, Sí. O sigui, al final... Que fort. Jo he resumit que el que pacten entre els partits són aquestes coses, papers, sous d'assessors, posicions i no l'interès de la ciutadania. Home, jo he sentit dir que quan els comuns van fer caure el govern aragonès per suposadament el del Hard Rock, que en veritat va ser com una venjança pel fet de que Elisenda Alemany, quan estava negociant amb Collboni els pressupostos i entrar al govern municipal, una de les condicions que va posar és excloure els comuns del govern municipal. I llavors els comuns es van enfadar i com a conseqüència d'això, com a venjança d'això, van fer tombar el govern aragonès prenent el Hard Rock com a excusa. És que, I jo no crec això. És que es juguen amb els interessos del país. Però us sorprèn? No em sorprèn, per això dic que no crec. És que sempre diem com coses noves i arriba un moment que dius és que és el mateix de sempre. Sí. Al segon programa vam dir això, vull dir que tots són i estem en un sistema partitocràtic en el qual sempre està per davant l'interès del partit. És que ho vam dir a l'últim programa. I en totes aquestes coses també és igual que estiguis a Catalunya o estiguis a Espanya, és que sempre és així. Llavors és que ja no ho haurien ni de dir al noticiari ni de dir-ho en el debat perquè és que és la mateixa història de sempre. I què opineu, potser, per tancar el debat, de les figures de Puigdemont i Junqueras com a tal? És a dir, el seu paper, potser més a nivell individual, d'ells mateixos, més enllà dels partits, perquè no només el 2017, després del 2017, etc. perquè, hòstia, realment jo en aquest sentit m'he despertat bastant, no? Tot, per exemple, amb Junqueras, no? Perquè tu ets una miqueta fanboy. Bueno, ara estava a la presó, vull dir. Sí, pobret. Però el paper que va tenir durant el 2017, això de que, per exemple, va haver un moment que el Consell de Govern van votar què feien, si fem DUI o fem eleccions. Sí, durant el mes d'octubre del 17. No? I el Puigdemont va demanar l'opinió de tots els consellers i Junqueras no es va poder pronunciar. Però no era que s'estava fent el malalt aquells dies? No es va fer com el malalt? No sé, estava com out. Jo he llegit en algun lloc que es va fer el malaltó per haver de treure's les castanyes del foc. Pot ser, però vull dir que no es va voler pronunciar, era el vicepresident, i van votar, tots els consellers van donar la seva opinió, van votar en una direcció o altra, i ell va ser l'únic que no ho va fer, ni va votar ni va donar la seva opinió en cap moment, i simplement es va quedar callat. I és a dir, si ets el vicepresident del govern, ets el president d'un dels principals partits que està al govern, és que no sé, no em cap, no ho entenc, tio. És un personatge que per mi surto molt decebut d'això, no? D'aquesta mala manera de fer les coses, no? No, i que ja parlant de futur, una persona que ha estat 13 anys liderant un partit, t'has de tornar a presentar. Cal. No. O sigui, jo crec que la figura de Junqueras... Estàs inhabilitat. La figura de Junqueras ja s'ha exprimit, o sigui, em sap greu. I a mi em sap greu perquè penso que el president Puigdemont és diferent, però en el sentit de que, hòstia, està a l'exili
ha sigut president de Catalunya, han hi hagut diferents presidents de Catalunya a l'exili i crec que se li ha de donar... No sé com dir, no sé si entrar en política des de Junts em semblaria una mica no respectar el valor que té com a president de Catalunya. O sigui, seria tornar a entrar en la política autonòmica. Que sí, que és veritat que el seu partit està jugant, però que entri ja directament, per mi seria un error. Però sí és veritat que jo crec que hem de diferenciar, no sé, la figura del president Puigdemont a la de l'Oriol Junqueras. És veritat que un dels dos porta més anys que l'altre en primera línia política. Sí, però l'altre... Si no comptes que l'altre, que el Puigdemont també va ser alcalde de Girona i tal, però per mi les dues són figures caduques. Sí. Perquè és un procés que ja ha acabat i estem en un context totalment diferent. I ens van prometre una cosa que no van complir. I això ja és que... Ja està, és que és el de sempre, vull dir, el procés va anar creixent, va arribar a un clímax, repressió, exili, presó, tot això ha acabat, ara estem en un context completament diferent, la gent està cansada, la gent els ha deixat de votar, la gent s'ha cansat de votar-los i doncs ara Junts haurà tret millors resultats que Esquerra, però la gent s'ha cansat de votar-los, la gent s'està quedant a casa i el que cal, sigui la CUP, sigui Junts, sigui Esquerra, que per mi tampoc és el més important, però cal sang nova en aquests partits. Després estic jo que em serà igual si hi ha sang nova o no en aquests partits. Sí. Cal sang nova i nous lideratges. Però els unionistes a qui més odien? O sigui, si diuen Catalunya, amb qui pensen? Amb qui pensen? No sé. Puigdemont. President. No, però no. O sigui, a mi em sap greu. No, jo estic molt desacord. O sigui, primer, nosaltres no s'han de establir les estratègies en funció del que diguin els adversaris. Això és el primer lloc. Però a més, jo crec que el Puigdemont, amb l'excusa del president màrtir, el president inhabilitat, destituït pel 155, etc., ell era el màxim responsable del que passava. Si culpem a tots els que estaven al 2017, el primer responsable és ell. I a més, crec que és una figura que també ha d'estar fora de joc perquè tinc la sensació que és una persona fortament ressentida amb el que va passar el 2017 i se sent enganyat i traït per tothom, fins i tot gent del seu propi partit. Vull dir, ell va trencar el seu partit, va partir peres amb el PDeCAT i tot. I és una persona que se sent com molt ressentida, és com molt poc oberta a crítiques, trobo que no és una persona que estigui preparada per liderar res de cara al futur, perquè està massa en això, està ressentit. Però això no treu que actualment, per mi, sigui un millor lideratge que Junqueras, o sigui, una cosa no treu l'altra. Jo no estic dient... Per mi, actualment, és un millor lideratge, o almenys dona més estabilitat al seu partit, Puigdemont, que Junqueras amb Esquerra, això està clar, vull dir, mira com estan els dos. Ara, això no té, que un ara mateix presenti un millor lideratge que un altre o estigui en un millor moment que l'altre, no treu que per mi, com he dit fa un moment, els dos estiguin caducs ja. I això no treu que siguin figures que tenen coses positives, que per la seva banda són figures més o menys carismàtiques, sobretot Puigdemont, que parlin bé de cara al públic, que tinguin un cert missatge de país que encara estan mig formulant. Una cosa no treu l'altra. Jo tampoc crec que hi ha a la paperera de la història, vull dir, jo no dic això. Simplement que un porta 13 anys, l'altre deu portar ja 8 anys i més l'alcaldia de Girona deu portar més de 10, més de 12, llavors ja està, vull dir, és que de la mateixa manera que la CUP s'està reformulant, aquests partits també ho necessiten i implica nous lideratges. Si hi ha lideratges que estiguin al nivell, això és un altre tema, que això ja ho podem parlar un altre dia, si hi ha realment algú a la porta del darrere. Jo tampoc crec que hi hagi ningú a l'alçada de la situació, però és que això, que no hi hagi ningú o que de moment no hagi sortit ningú, també ve donat perquè si durant 10, 12, 15 anys hi han hagut els mateixos, aquests que han estat fins ara han evitat que vinguin noves cares, noves generacions, mentre aquests segueixin a la menjadora 10 anys més, les noves generacions, els nous missatges, el nou missatge polític projecte català que es vulgui donar des d'aquests partits o des de noves generacions no podrà sortir, perquè hi haurà aquesta generació que vol més i més i més poder, més i més cadireta, que no et permetrà que aquestes surtin. I per mi això és clau. Les noves generacions possiblement busquin el mateix. Busquin el millor pel seu partit. Però estarem d'acord en que nosaltres com a generació que tenim 20, 30, 40 anys menys que aquesta gent, una miqueta d'ideologia tenim diferent a aquesta gent. I tenim una idea de país diferent a aquesta gent. I mentre aquesta gent no deixi els seus partits i no deixin lloc en la política,
jo no vull entrar en política, però segur que hi ha gent de la meva edat amb missatges molt més moderns i molt més avançats i molt més progressistes que aquesta gent. Per això parlo de si calen noves formacions i no reestructuracions dins dels partits. Per mi calen les dues coses, perquè sempre hi haurà gent que no acceptarà les noves formacions. És que noves formacions... Si nosaltres potser som 3 individus que ara mateix si ens posessin una pistola al cap i ens diguessin has de votar, doncs potser apostaríem per partits diferents o potser no. Però el que està clar és que hi ha una gran part de la societat catalana que mai ha deixat de votar, que mai deixarà de votar aquestes formacions. Llavors aquestes formacions, mentre segueixi votant gent, necessiten noves cares. El que estic d'acord amb tu és que, òbviament, doncs, també noves formacions estarien bé. Però per mi són dues coses que van de la mà. Però és que jo crec, o sigui, el fet que siguis jove no crec que condicioni que facis les coses diferents. Ho hem vist amb el jovent republicà. No, parlar en el segon podcast. Totalment. Per això dic, però... Sí, vull dir, merda hi ha a tot arreu, vull dir, no salva ningú ni salva cap generació, simplement crec que quan en un partit porta la mateixa gent 15 anys és tòxic això, i no va bé per la democràcia, és el que a mi em sembla. Jo crec que és evident que els partits són un mal necessari, per dir-ho d'alguna manera, i que mai cap partit satisfarà ningú al 100%, perquè agradi o no vivim una societat plural en molts aspectes, també ideològics, i els partits el que aspiren és a guanyar el màxim de majories possibles i per tant han de ser flexibles també. I per tant, doncs en això, però bueno, és les imperfeccions de la nostra estimada democràcia. I la CUP, com us heu actualitzat una mica? Jo no ho he seguit mai gaire allò del... És que, sincerament, no hi ha gaire cosa. L'únic titular que he vist de Twitter d'això de la CUP és el nou Jordi Pujol. Sí, hi ha un Jordi, hi ha un tio al nou... hi ha només una candidatura per secretariat nacional i un dels que està a la llista es diu Jordi Pujol. A veure, jo el que he entès és que la CUP es vol institucionalitzar una mica més. Sí. És a dir, apostar més per governar i no per fer oposició. Seria una mica el camí de Girona. Una mica el camí de Girona, de Lluxalelles... Però més enllà d'això... No hi ha hagut... La veritat és que ha estat bastant decepcionant per mi, perquè no hi ha hagut gaire cosa. També és que els hi va pillar com a... Bueno, és que sempre surt a l'hora. Al final sempre tots els debats acaba sortint a l'hora europea. Però que els hi va passar a l'hora, es va intentar formalitzar com a partit i just els hi va pillar les eleccions. Ah, sí, bueno, però els de un parell d'eleccions els van pillar, no? O una. Bueno, no, les catalanes. Sí, les catalanes. A la CUP li va passar exactament el mateix. Li va pillar la reformulació al mig d'un procés electoral. Jo crec que això no ha ajudat a aquest procés. Crec que no ha ajudat. Jordi Graupera és el guia espiritual que ens portarà a la llibertat nacional del nostre poble. Jordi, si per algun motiu t'arriba aquest programa, que sàpigues que estàs convidat aquí. Som molt capfrents. Voleu dir? Què has dit? Voleu dir? Què? No sé, és mitja broma, però... En fi. Psicòleg cola. Deixem aquí, no? Bueno, ja que invitem a Graupera, que vingui el Joan, també. Que vingui qualsevol. Puc dir una anècdota ràpida del Jordi Graupera? Què? Que un dia va venir a parlar a la universitat, no sé si us ho havia explicat. Tu no hi eres a classe? Tu estaves? No sé, va venir a parlar a classe perquè era amic del profe que teníem de discurs. Era una optativa. I jo al principi estava parlant amb una amiga, la Júlia, i al principi del seu monòleg, aquests tan grandiloqüents que fa, i de sobte em diu: ei tu, estigues atent, no sé què, perquè estava com parlant. Llavors jo estava parlant fluix, vaig callar tal. Total, fa la seva classe i quan està acabant diu, de sobte para el seu discurs un moment i diu: tu, resulta que el que s'estava fent més el perdut i el desconcentrat ha sigut el que has estat més atent al meu discurs durant tota l'hora. I tu et vas quedar... I em vaig quedar una miqueta de... Bueno, és igual. Vull dir que aquest senyor es pensa a vegades que està a Harvard. al Club de los Poetas Muertos. Sí. Però bueno, que ja, no, vull dir, hi ha coses que diu... Ara Twitter últimament està tirant viva la Sílvia Oriols, això està bé. Però hi ha coses que a mi no m'acaben de convèncer. Jo un dia me'l vaig trobar a un bar i un tio una mica sec. És quan es va presentar a les eleccions de Barcelona. Sí, com es deia aquella? Primàries. Sí. Bueno, ja està, anècdotes. Sí. Jo normalitzaria el d'explicar anècdotes. Exacte. Sí. No, home, és que és un país petit aquí, trobes molta gent, segur que anècdotes tenim per a dar i tomar. Molt bé, doncs passem ja... El Lluís Llach, el de País Petit. Lluís, no sé, jo ho he tret ara, no sé si és el Lluís Llach. Deixem ja doncs el debat general.